Et donem la benvinguda a la base 026, la teva nova llar a les profunditats. Com a part del nostre equip, seràs una peça clau per mantenir aquest lloc funcionant com un rellotge. Les teves tasques com a conserge inclouen mantenir les àrees comunes netes, gestionar els residus i assegurar-te que tots els espais siguin còmodes per... Error al sistema. S'ha detectat una col·lisió. Sergi, afanya't. Has de desxifrar la clau mestra i utilitzar-la per reiniciar el sistema. Confiem en tu. És l'única manera que tenim d'entrar a la base. Què fas, Sergi? No tenim tot el dia! Si no ens obres, morirem tots! Sergi, ajuda'ns! Gràcies per formar part de 026, on plegats fem possible l'impossible.